El passat 14 de setembre, el Club Natació Granollers va iniciar un procés participatiu per a que els socis de ple dret de l'entitat fessin arribar les seves esmenes a la reforma dels estatuts. Després d'un període de presentació de propostes que va acabar el 21 de setembre, el Consell Avaluador va estudiar les esmenes presentades pels socis i va definir l'esborrany dels nous estatuts que han de ser aprovats ara en assemblea extraordinària. Vam acordar realment en el procés electoral que hi hauria d'haver una reforma estatutària del que eren els estatuts i una adaptació a la legislació vigent, i així ho vàrem proclamar les tres candidatures i és el que hem fet. I aleshores el que hem portat a terme és un procés consultiu amb un consell avaluador dels estatuts actuals i obert a les propostes de tots els socis que volguessin aportar alguna idea per innovar dintre del que serien els estatuts actuals. Les modificacions més representatives d'aquest esborrany, que ha de ser aprovat o no en la seva totalitat en l'assemblea del 25 d'octubre, són la creació de la figura del defensor del soci, la creació d'un Consell d'Honor, la regulació de la Junta Gestora, la definició del procés electoral o la limitació de mandats de la Junta. Hi ha hagut propostes dels socis, hi ha hagut propostes del mateix Consell Avaluador i hi ha hagut propostes de la Junta Directiva. Entre tots, molts punts que han estat comuns, entre ells, per exemple, la limitació de mandats de la Junta del President, en aquest cas, que es proposa limitar-lo a dos mandats, com el fet de la figura del defensor del soci aliè a la Junta Directiva, com altres punts, com el tema d'interès d'utilitat pública, diversos punts que han estat, crec que, molt interessants per tots. I, sobretot, un d'ells jo crec que era necessari, que era regular expressament tot el que seria les eleccions o el procés electoral que comporta un club com aquest. El Consell Avaluador està format per dos membres de la Junta, president i vicepresident, dos treballadors del club, la directora general i la responsable de comunicació, l'assessora jurídica i els representants dels socis, escollits segons la seva antiguitat, en diferents trams d'edat.